Per afegir la nostra firma personal hem de prémer Preferències, al menú de l'esquerra anar a Correu i a continuació prémer Comptes i MAP. Ens apareixerà la nostra identitat i la hem d'editar. Despleguem el menú amb les opcions actuals i a continuació afegim la nostra firma. Un cop tenim la firma o signatura desitjada, comprovem que totes les dades siguin correctes. Quan sigui així, hem de desar els canvis. Aleshores, podem tornar a General i a continuació a la safata d'entrada. Ens mostrarà una finestra per tornar a desar els canvis. Un cop fet, ja haurem acabat el procés.